Justament estem venint als barris perquè volem acostar-nos a la gent de Barcelona. Sabem que hi ha gent molt diversa segons a quin barri vas i volem arribar a tot aquest tipus de gent, no? Perquè Òmnium en definitiva és això, és una entitat transversal amb gent de diferents edats, de diferents ideologies i amb diferents gustos en tot. Doncs és important també ara fer-se d'Òmnium Cultural perquè vivim uns anys d'una situació política, diguem-ne, un pèl complexa, que s'han mogut moltes coses en molt poc temps. La mateixa entitat de 10 anys enrere a cap aquí, la societat catalana ha tingut molts canvis, Òmnium Cultural no n'ha estat al marge, on a vegades els partits polítics no han sapigut arribar aquests anys, una societat civil forta i potent és capaç de marcar línies. I Òmnium és una de les entitats que en un dels seus àmbits ha de fer aquesta funció i si la gent s'hi sent identificada amb la feina que es ve fent, és un bon motiu per passar-ne a formar part i a col·laborar. Jo recomano a tothom que es faci soci d'Òmnium perquè necessitem ser molts, necessitem ser gent molt diferent, molt diversa, grans, petits, interessats per la cultura, per la llengua i, en definitiva, que estimem el nostre país. Et necessitem, o sigui que vine i suma't a nosaltres.